passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari, en el que analitzem l'actualitat valenciana més recent, sempre en valencià i en normes del Puig. Manprenim en una mala notícia econòmica i cultural. Comerços històrics tanquen. La pujada de l'alquiler, la falta de relleu generacional i la poca protecció davant les grans cadenes ha fet que més de 10 comerços històrics de la ciutat de València hagin tancat. Entre ells la mítica tenda de ventalls Palmitos Nela, en una història de negoci que se remunta fins a 1934, o l'inoblidable pastisseria de Santa Catalina, que ja era forn en 1920 i que ha hagut de traslladar-se a Montcà. Un responsable? La mala gestió de l'Ajuntament de València, que a la vora d'un gran projecte que beneficia el xicotet comerç, continua sense garantir la protecció dels comerços històrics. A d'esta mala gestió se suma que totes les iniciatives de l'Ajuntament per al centre han fet que el xicotet negoci perca clients, com el tancament del tràfic de molts carrers, els food trucks, la prohibició d'aparcar en el carril bus per la nit o la retallada de més de 2 milions d'euros d'ajudes al comerç per a 2020. Se repleguen firmes per eliminar el visc als països catalans pronunciat per Gabriel Rufián del diari de sessions del Congrés de Diputats de Madrid. Este gener de 2020, el portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya pronuncia un discurs en el que al·ludia als països catalans, vulnerar l'integritat territorial i cultural dels valencians. Cap membre del Congrés critica les seves paraules, ni cap polític valencià, excepte Jaume Hurtado, conegut per formar part del partit Som Valencians, el qual ha creat una recollida de firmes via change.org per a que se retiren les seues paraules i se respecte la integritat territorial i identitat valencianes. La campanya està sent tot un èxit i des d'este noticiari apoyem la iniciativa. Convenció Valencianista celebra l'activitat Tots els dies 9 en honor a Domingo Fletcher Valls, figura indiscutible de l'arqueologia valenciana, especialitzat en prehistòria i en el món iber, pel qual el Museu de Prehistòria de València rep el seu nom. Les persones assistents reberen fullets en la biografia del científic i visitaren el museu. Aquestes activitats estan destinades a elogiar i recordar a grans valencians de tots els àmbits, totes aquelles persones més o menys desconegudes que han aportat a València. Per això, des d'este canal, volem felicitar i fomentar este projecte per a que se coneguen més en profunditat les principals figures valencianes. Les Alcubles recuperen els seus molins de gra del segle XVIII i seran funcionals. La recuperació d'este monument agrícola no només està destinada al record de l'ofici de moliner, sinó que se pretén que sigui un taller funcional, on les noves generacions puguen aprendre com se mol el forment i on els veïns de les Alcubles puguen dur el seu propi gra per autoconsum, com ja se fan en pobles com Lores, en Palència o Campo de Criptana, en Ciutat Real. La Real Acadèmia de Cultura Valenciana, la RAC, ofereix un curs sobre llengua valenciana en l'Universitat Politècnica de València i ja no queden places! L'acadèmic Romero Vilafranca és el responsable d'esta idea, organitzant el curs Temes d'Història i Cultura Valencianes, la temàtica del qual tractarà diversos temes valencians, entre ells la llengua, i serà donat en l'UPB gràcies a un conveni. Al curs poden entrar tant alumnes de l'universitat com públic en general. Durarà fins a l'estiu i les places se cobriren apenas uns dies de la seva publicació, demostrant l'interès dels universitaris valencians. Acceptar a tràmit la denúncia del Poble Democràtic contra el grup Arran per cremar una senyera. El motiu de la denúncia ve per un vídeo realitzat per el grup Arran el passat 12 d'octubre, el dia de la Hispanitat, de 2019, en el que se prenia foc a una real senyera, lo que el grup polític ha qualificat de valencianofòbia. El grup Arran, una organització juvenil, política d'ideologia comunista i nacionalista catalana vinculada a partits com la CUP, arrastra un gran número de denúncies per vandalisme, destrucció de monuments i atacs a la llibertat religiosa i d'expressió, tant en València com en altres comunitats. Són famosos per els seus actes violents i Pla Democràtic considera que és una bona notícia que la justícia investigue este atac contra un símbol identitari de tots els valencians, com és la senyera, però desgraciadament pareix que corrent és difícil per al nostre poble. I ara donem pas a una xicoteta pausa publicitària. Enseguida tornem. Para el vídeo un momentet. Alguna volta has volgut aprendre valencià, però no t'agrada el valencià catalanitzat que ensenya la Conselleria d'Educació de la Comunitat Valenciana? Pues molt fàcil. Apunta't a les classes particulars de valencià que oferim en este canal. Són en normes del Puig. Les normes ortogràfiques del valencià tradicional. El de casa, el de tota la vida, el de veritat. Contacta amb nosaltres a través d'este correu electrònic i demana qualsevol d'estes classes. T'ensenyarà un autèntic professor de valencià titulat per l'Horat Penat. I ara sí, seguim en el vídeo. Para el vídeo un momentet. Sempre has volgut una camiseta en la que posa Regne de València? O una tassa en la senyera? Lo nostre és la teua tenda. En la seva web podràs trobar estos i molts altres productes, tots en llengua valenciana. En el còdic Gent del Món tindràs un descompte en la teua compra, només per ser seguidor d'este canal. Enllaç en la descripció. I ara sí, seguim en el vídeo. I tornem de nou donant pas al nostre reportatge del dia, en col·laboració amb la cadena valenciana.tv, sobre la ciutat de València i el seu port. No va ser per gau!
La línia de costa de València, carent de qualsevol abric natural, ha sigut un seri obstàcul per a l'inici dels intercanvis marítims comercials. A pesar d'això, consten antecedents de dita activitat que se remunten al segle VI abans de Crist. El port de València és una de les instal·lacions més antigues de la ciutat i és poc ja el que queda d'aquell embarcador del Grau on s'establia el campament de Jaume I en el segle XIII. A partir d'aquest moment, el vigor econòmic dels valencians se materialitzà en un comerç portuari creixent que portà al rei Pere I de València i III d'Aragó a concedir l'establiment de la jurisdicció marítim-comercial del Consolat de Mar en 1283. Ja en la segona meitat del segle XV, la ciutat de València amb 75.000 habitants era la més poblada de la península ibèrica i el seu port era el més important de la Corona d'Aragó, tenint línies de navegació en els ports d'Itàlia, Europa Occidental i el nord d'Àfrica. És prou després, com a conseqüència del privilegi atorgat el 17 de març de 1491 al cavaller valencià Antoni Joan pel rei Ferran el Catòlic, quan podem establir un primer antecedent d'una explotació pròpiament portuària. Fins a l'aparició de la gran metal·lúrgia del País Basc, en el pas del segle XIX al XX, València era la segona indústria d'Espanya, per darrere de Catalunya, de la que anava molt prop. L'indústria que estava cridada a liderar la revolució econòmica en l'actual Comunitat Valenciana era la sedera, però rebé una estocà quasi mortal, la plaga de pebrina que atacà el cuc de la seda, especialment al voltant de l'any 1854. Eixa potent producció era la que tenia que acumular el capital necessari per impulsar un sector fort, a l'estil del textil de llana i cotó català o de la metal·lúrgia basca, i coincidir en la poderosa competència de Barcelona. Encara aixina, l'indústria valenciana se desarrollà de diferent manera i s'hi va comptar en una burgesia capitalista que va promoure el creixement. A lo llarg del segle XX se realitzaren obres de millora sobre els edificis i almagassems i se continua en l'ampliació dels molls fins a plegar a la configuració actual, en instal·lacions especialitzades per a cada tipus de mercaderia. Dites ampliacions, lligades a l'aparició del tràfic de contenedors en els últims anys, varen permetre al Port de València alcançar la seva posició actual de lideratge entre els ports comercials del Mediterrani. Després de l'arribada de 1957, en projectar-se el trasllat del Càixer del riu Túria uns quants quilòmetres més al sud que l'antic, s'ha pensat en la possibilitat de construir el dic de l'est. D'esta manera, s'augmentaven les possibilitats de construcció de nous molls en l'extensa superfície a brigar, lliure del perill d'aterraments. Així na font com el port ha plegat a tindre el seu aspecte actual. En motiu de la designació de València com a seu de la 32 America's Cup en 2007, s'ha remodelat la dàrsena interior del port per a convertir-la en un millor escenari per a la competició nàutica. El resultat fon la Marina Real Joan Carlos I, situat junt a la platja de la Malvarrosa, on a lo llarg de la passejar se troben numerosos restaurants, bars i discoteques. En l'actualitat, la vida de la Marina Real segueix girant entorn a l'America's Cup, ja que numerosos equips continuen planificant la pròxima temporada en les seues bases del Port de València. Seguim en l'actualitat valenciana. Avions de combat sobrevolen València. Cases de combat del tipus McDonnell Douglas FA-18 Hornet, coneguts popularment com F-18, de fabricació americana, han sobrevolat a baixa altura el Cap i Casal, causant esglai entre la població, però per a tranquil·litat de tots només s'ha tractat d'unes maniobres rutinàries de l'exèrcit de l'aire espanyol, destinades a entrenar els pilots en cas d'un atac a València. Els avions partiren de la base militar de Saragossa, en destí a les Illes Columbretes, que són zona d'entrenament militar, per a finalment sobrevolar l'aeroport de Manises. Estos cazabombarders són la principal arma de defensa aèria espanyola. Són polivalents i poden aplegar a doblar la velocitat del so, uns 2.400 km/h, lo que supon aproximadament fer el trajecte de València a França en 10 minuts. I ara la notícia més important del moment. Estelades i llaços grocs en la cabalgata de les Magues Republicanes de Xinel, de València, que queda sense públic. Un any més s'ha celebrat en el Cap i Casal la coneguda com a cavalcata laica, organitzada per la Societat Coral en Micalet, i com cada any ha despertat polèmica i indignació entre els valencians, però potser enguany més que mai. La cavalcata expone estelades, llaços grocs en favor de la llibertat dels presos polítics de Catalunya, lemes independents com Fem País i muixerangues que més recorden els castellers que la pròpia festivitat del Xemesí. Uns actes molt ajuntats de la pròpia intenció de la cavalcata, que segons els seus organitzadors és fomentar valors entre xiquets i fer feminisme. D'ahir que l'anomenen Festa de la Infantesa. I molt ajuntats també del lema de la cavalcata d'enguany: l'horta no es toca, fent al·lusió a la protecció de l'horta valenciana.
Catalunya. Al mateix temps, resulta xocant la poca afluència de gent que assistís, i cada any menys, sobretot xiquets, els quals pareixen insistents entre el públic. Un acte que necessita cada any un extraordinari dispositiu policial de 20 agents i 10 vehicles, ja que tots els anys rere les protestes dels valencians, enguany més concretament la propenca manifestació convocada pel grup Espanya Existe ha provocat altercats e insults contra les magues baix crits de catalanistes i traïdores. La Societat Coral del Micalet precisa cada any d'una subvenció de 25.000 euros del govern valencià per realitzar esta cavalcata, que se sumen quasi als 200.000 euros que rep cada any en subvencions públiques, moltes de les quals estan sent investigades per numeroses irregularitats. Siguent esta associació, la segona més beneficiada de tota la comunitat valenciana, per darrere d'Acció Cultural del País Valencià, també investigada per corrupció. La Pepa Cavalcada de les Maques de Xinet s'intentà vendre com una tradició valenciana, però el cert és que només es celebra una volta, i durant la Guerra Civil, en 1937, quan el govern republicà prohibí la cavalcata de Reis per ser una festivitat religiosa. En eixa cavalcata original, coneguda com la cavalcata roja, desfilaren milicians, bustos del dictador soviètic Stalin i lemes antifrancistes entre simbologia comunista, en clares intencions polítiques del govern que l'organitzà. Avui en dia, en la nova cavalcata celebrada de 2016, passa lo mateix. Així no ho afirmen diversos grups socials i cultures valencians, tachant-la que darrere d'ella n'hi ha evidents interessos de grups catalanistes i que no representen ni respecte a la cultura valenciana, com el grup d'acció valencianista, el GAV, el qual la tatxa d'insultant per als valencians. Des d'este noticiari demanem la despolitització de qualsevol acte dirigit cap als xiquets, la transparència dels fons públics i el respecte cap a la història valenciana. A continuació, en la nostra secció d'opinió, tenim com a convidat especial a Paco Navarro, que nos parlarà sobre els grafítics que grups d'extrema dreta i d'extrema esquerra han realitzat en Castelló, València i Burriana. Hola, amics. Jo em diuen Francisco Navarro Casas, soc el delegat de Cultura de Penem València i, el comentari que anem a tindre és una opinió molt personal sobre aquestes pintaes i este moment que estem passant tan agressiu per banda de les joventuts. I jo humilment pense que com diuen els majors, i a més en els dits està, el que sembres, collixes. Què està passant en Espanya? Estem collint el que hem sembrat durant 40 anys en este món de la política. Crec que el moment està molt irascible perquè la gent està passant unes línies roges que crec que no corresponen. I després la culpa de tot això crec que està, per mi, en la universitat i en els centres d'ensenyança. La universitat i els centres d'ensenyança durant aquests 40 anys, en la paraula demagògica de la llibertat, han anat ficant-li i han convertit, crec jo, en un exèrcit de descendents marxistes que van buscant no sé què, perquè si donaren lliçons també podien dir que la primera república espanyola tingué nada más y nada menos que 4 presidents en un any. Mireu si fos mal de sacato. La Revolució Francesa, només acaba la revolució, aquell lío en Robespierre i en company tingué que acabar també en que aparegué Napoleó per allí, un emperador, mare d'un militar. O sigui que, no sé, tindrà que plantejar-se la classe política que n'hi ha que ser honest i respetuosos i ells en tal d'aconseguir els seus fins són capaços de fer el que faci falta, pacten en el dimoni. Com va interpretar aquesta societat que Bildu estiga en les institucions? No ho pot tragar. La gent no se li olvida el dia de l'assassinat de Miguel Ángel Blanco. Allò fon crueldíssim. Com se li va oblidar a la gent les barbaritats que han fet els moviments catalanistes separatistes, que damunt les televisions només que fan que dir-nos que allò eren algaravies. Què collons d'algaravies, che? Allò donava por, allò era una opressió, però no simplement hi ha la manifestació, no, és que porten un muntó d'anys oprimint el poble català, el que no pensa com ells, i en el País Basco idem de lo mateix, i ara estan en les institucions. I això no són paraules que estic opinant-les jo, homes molt més intel·ligents que jo i més capaços que jo no donen crèdit a lo que està succeint, perquè és una autèntica temeritat. I entre aquestes persones podria parlar nada menys que d'Alfonso Guerra, que ixe de dreta i de Vox no té res. Però on estem? I a Abascal, a picar-li ahí en el cap
volen dir, te pega un tir i te'l fica ahí. Per l'amor de Déu, per l'amor de Déu. Això du molt mala pinta i els culpables són els polítics que són els que els han donat quartel i treu en tal de que els investiren per continuar ahí de presidents i dins de les institucions i nada, i han venut, i bueno, a nosaltres mos han venut la llengua, la identitat i tot, pas catalanistes, per voler crear ells qui són per a crear res. Les coses les ha de fer el poble és el soberà, ells són els representants, però tenen que respectar el que diuen. No poden arribar allí i després utilitzar aquest vot que li ha donat uno per als seus fins. En això vull dir que n'hi ha una frase antiga que s'ha perdut, i és l'honor i la honestitat. És el meu punt de vista, tingueu en compte. Però si uno no és honest, i si uno no és respetable, i si uno no és com verdaderament és, m'ho pinta molt mal. Verdaderament augura que anem a tindre una legislatura que va estar carregada de molts incidents per desgràcia, i desitjaria enganyar-me i que tornara una altra vegada el coneixement, el trellat que diguem els valencians en fondo, perquè és que si no, mal anem a acabar així entre nosaltres. Bueno, esta és la humilde opinió meua, ja sabeu. Bueno, amics, hasta una altra volta. Bé, i fins així el nostre noticiari d'actualitat valenciana més recent. Recordem als nostres espectadors que poden donar-li un m'agrada si els ha agradat el vídeo, compartir-lo per a que tot el món pugui dispondre d'un noticiari en valencià i que poden subscriure's al canal i activar la campaneta de les notificacions per a estar atents a futures notícies que anem pujant. Podeu seguir-nos en totes les nostres redes socials, que són Facebook, Instagram i Patreon, on podràs ser un mecenes d'este canal, però sobretot... No te baixes del submón.